Jo estic treballant dins de l'àrea d'informació i documentació del memorial. La tasca dels arxivers avui en dia no sols és la biblioteca i els documents en paper, sinó que treballem sobre suport digital. I la meva tasca consisteix en recopilar una sèrie de documents sobre persones que van estar, diguéssim, presos durant l'època franquista. En el futur servirà per tindre una base de dades per a possibles investigacions d'àmbit universitari, etc. El Memorial Democràtic és una institució d'àmbit català i coneguda. M'aportarà, diguéssim, una experiència curricular i professional. I dins de la professional entenc que m'aportarà, jo vinc de l'àmbit històric i per mi treballar en documents reals sobre presos polítics m'aportarà informació sobre l'època, els tipus de conteses, de condemnes que hi havia, de rebel·lió, d'auxili de rebel·lió, els tipus de tribunals, els tipus d'anys que es condemnaven, etc. Els aspectes que aportaran les pràctiques, sobretot diferenciar de les aules, és que aquí hi veig els documents i no cal estudiar, diguéssim, tot el procés documental perquè jo el veig, jo l'estic tocant i això d'aquí per mi és una experiència important.